Jo volia reprendre la metàfora de l'onada i la pregunta de si us heu plantejat algun pacte amb alguna de les candidatures que van muntades a sobre l'onada, perquè, esclar, pot ser que l'onada s'acabi esgotant i portant els que van a sobre la platja, no? De veritat no us plantegeu cap pacte, res de res? O sigui, anirem al Congrés amb 4 candidatures enfrontades a veure què és el que finalment passa? Bé, per parlar de poesia, llàstima que hagi menjat l'Héctor, perquè és el nostre poeta. Mira, nosaltres ja hem dit que la nostra política de pactes és molt clara i nosaltres acceptarem que tothom qui ho vulgui ens doni suport. És a dir, creiem que és una bona política de pactes, és la més coherent, és la més encertada i és una demostració de seguretat, de coherència i de fermesa. Nosaltres ja ho hem dit. Ja és hora de posar fi a tacticismes, és hora de posar fi a vols gallinacis, a jugades amb regat curt, és hora de deixar de fer allò que feia l'Onésimo, no? Que anava regatejant tant que al final estava regatejant fora del camp. Llavors, clar, ningú li prenia la pilota, però perquè ja estava fora de la partida. És hora de ser seriosos. Nosaltres hem presentat una candidatura a la presidència, a la secretaria general, estem presentant equips i això és el que es sotmetrà a votació el dia 7 de juny. I és el que la militància d'Esquerra podrà escollir el dia 7 de juny. Si d'aquí al 7 de juny la nostra candidatura agafa força, inèrcia, com estem segurs que agafarà, i altres companys ens reconeixen com aquest pal de paller del canvi, doncs evidentment es parlarà i es buscarà l'encaix a dins del nostre projecte. Jo només volia afegir una cosa que ja tenia el papa abans, que bàsicament és la qüestió de la credibilitat. És que, clar, nosaltres fa molts mesos que estem dient que subordinarem tota política de pactes en el 2010 o abans, si és que la legislatura s'acaba abans, al concert econòmic i a la llei de consultes populars. I és que això mateix va ser, abans ho ha insinuat l'Uriel, però potser no ha quedat prou clar, va ser rebutjat a la Conferència Nacional, en la mateixa esmena en la qual nosaltres vam obtenir el 43% del suport de la militància, però per part de la direcció política aquesta proposta va ser rebutjada, la mateixa que ara ens copia alguna candidatura. És a dir, com pot ser creïble una opció per part de la direcció que ha desestimat una política de pactes fonamentada en la llei de consultes populars i en el concert econòmic, i ara la presenten com el seu principal baluart, com el seu principal estandard de cara al Congrés. Per això que cada vegada es va fent més present que només la coherència dona credibilitat. I d'altra banda, pel que fa a la llei de consultes populars, que és el que a mi m'afecta, abans de tot agrair a l'Assemblea d'Esquerra Independentista que hagi optat per la meva candidatura a la Secretaria de Justícia i de Seguretat un cop s'hagin configurat els òrgans corresponents a la presidència i a la Secretaria General. Però pel que fa a la llei de consultes populars, és a dir, és que Esquerra Republicana en el govern de la Generalitat ha tingut una conselleria de Governació, té en aquests moments una conselleria de Governació, el titular del qual fins fa 3 setmanes era un dels candidats a la presidència d'Esquerra Republicana, que havia d'estar a tota la disposició d'aprovar una llei de consultes populars. Aquesta llei de consultes populars alguns la van presentar al conseller d'aquell moment, elaborada, entre d'altres, des del Cercle d'Estudis Sobiranistes, pel Jaume Ranyer i per jo mateix. Ara es plantejarà per part d'aquesta opció una llei de consultes populars quan es podia haver fet des de la Conselleria de Governació. A mi em sembla que aquestes són mostres de cops de timó, improvisacions, anar batzegades que no porten enlloc i que demanen un canvi de forma accelerada, que respongui, un canvi que proporcioni aquesta coherència que permeti engrescar a la militància primer i després als votants. Perquè això, aquesta manca de coherència, és el que ens ha fet perdre
350.000 vots a les darreres eleccions.